Els Reis són a punt d'arribar i a les pastisseries de Barcelona l'activitat és frenètica. Preparen el tortell de Reis, les postres que hi haurà a les cases els dies 5 i 6 de gener. El procés d'elaboració és llarg, unes 4 hores per tortell. Primer es fa la massa de brioche i es deixa reposar unes hores. A continuació s'estira, se li afegeix el massapà, s'enrotlla i se li dona la tradicional forma arrodonida. Després de fermentar una hora, es pinta la massa amb ou i es decora amb fruita i sucre. Per últim, només queda posar-lo al forn. Les sorpreses que amaga el tortell es descobreixen un cop a taula. La sorpresa, no? La fava i el rei. I bueno, diu la tradició que li toca la fava doncs té que pagar el tortell i el que li surt el rei doncs li posem la corona i fem el rei de la casa. A més dels de massapà, també es poden trobar tortells farcits de crema, trufa o nata. Amb aquesta tradició es posa el punt i final a les festes de Nadal. Es tracta d'un costum molt arrelat a la ciutat que ha anat passant de pares a fills. Ha hagut un canvi d'hàbits, no? El que és el barri també, que ha desaparegut una mica la joventut, però tornen i de cara molt als nens es segueix la tradició. I sobretot les àvies, que també volen conservar-la per portar-lo el dia de Nadal de Reis a casa. Vull dir, sí, la veritat és que sí, està molt arrelada, jo penso, Reis a Barcelona. En total es preveu que es vendran 570.000 tortells de Reis a Barcelona i província i que cada família catalana es gastarà de 18 a 30 euros.